Ràdio Ona, 107.4. Hola, precioses i preciosos. Benvinguts amb el cor obert al programa on us convidem a descobrir el món del creixement personal i l'espiritualitat. Soc la Isabel Morus Garcia i avui parlarem amb la Isabel Mauricio Lloria sobre psicologia i cos. Hola, Isabel. Hola. I gràcies per venir amb el cor obert. Hola, bona tarda. Que sí que el tens ben obert, aquest cor. Gràcies. Et vas llicenciar en psicologia a la Universitat de Barcelona l'any 1991. A més de ser terapeuta en integració psicocorporal i professora del mètode Sinovi de la Blandine Calais-Germain, has fet nombroses formacions relacionades amb el cos, com per exemple integració postural. Has triat una frase de l'Alexandra Lowen que va dir: cada persona, per saber qui és, ha de ser conscient del que sent. Per què has triat aquesta, entre tantes? Bueno, aquesta m'ha agradat perquè crec que les persones a vegades no ens sentim suficient i estem més amb el fer que amb el sentir. I penso que per poder ser s'ha de poder sentir. Com va ser que vas acabar estudiant psicologia? Perquè de bon principi anava a ser aquesta la carrera que vas triar? Bueno, jo des de molt petita sempre m'ha agradat molt llegir i sempre m'havia agradat, tenia molta curiositat del per què les persones eren diferents, no? I llavors vaig pensar que la psicologia era una de les coses que em podria ensenyar el per què, no?, d'aquesta diferència. I quan tenia que decidir-me per fer la carrera, era a l'adolescència, va passar un cas molt dur per mi, que va ser la mort del meu pare, no? I llavors això va ser que canviés d'un dia per un altre, en el sentit de que era una cosa molt sobtosa, en el sentit que era un atac de cor, no? Llavors, com jo tenia que començar a estudiar 5 anys d'una carrera, per mi eren molts anys, i amb la joventut també necessites anar més ràpid, i vaig decidir fer una carrera més curta, una carrera mitjana, que era Relacions Públiques. I al mateix temps, en aquella carrera també entraven la psicologia i psicologia social, hi havia comunicació, i hi havia assignatures que a mi m'agradaven. I vaig pensar que era una manera de començar i una manera més ràpida de poder començar a treballar. I llavors vaig fer aquesta carrera mitjana, que em va agradar molt, va anar molt bé, però després, quan vaig acabar, em vaig donar compte que jo el que volia estudiar era psicologia. Continuava amb la meva idea d'estudiar psicologia, i és quan vaig decidir fer-la. I vaig pensar, com ja treballava pels dematins, vaig pensar, jo ara puc dedicar-me a estudiar el que a mi m'agrada, i vaig començar a fer-ho. Tinc entès que la psicologia convencional s'enfoca en la conducta de les persones. Com és que et vas interessar pel cos? Dintre del gram de la psicologia hi ha diferents apartats, no? I la psicologia conductual estudia les conductes, però jo sempre m'agradava més el fons del per què les persones tenim aquestes conductes, i llavors vaig començar a fer un procés personal que em va portar a aquesta línia. I una vegada estant jo treballant en aquesta línia, em va interessar allò del cos. Com has arribat a conèixer la teràpia d'integració psicocorporal? Quan jo estava fent la carrera de Relacions Públiques, tenia una professora d'anglès, i aquesta professora d'anglès en un moment determinat em va comentar que coneixia un psicòleg que era molt bo i al mateix temps era molt bon professional. Llavors vaig pensar, i me'l va adreçar a ella, i va ser la primera vegada que jo vaig començar a sentir parlar del Marc Costa. I va ser el que em va posar en contacte. Llavors, en un altre moment, va fer una conferència, aquest senyor, que el vaig anar a veure, i al conèixer-lo em va facilitar el poder estar amb ell, i el conèixer-lo, i conèixer la integració corporal. Llavors, ella ja feia la formació en aquella època? Ell feia teràpia, encara no havia fet la formació. Per això, com va anar això, llavors? Perquè jo vaig començar jo estava fent psicologia i estava fent la teràpia amb ell, no?
degut a que jo tenia una situació, tenia un problema, molts problemes que tenia en aquella època, però un dels més importants era que a mi em costava molt parlar del meu pare, en el sentit de que era una cosa que jo no l'havia pogut processar suficient i m'emocionava molt. Llavors jo no parlava del tema. I això va ser el que em va portar a començar a fer la teràpia. I mentre estava fent la teràpia és quan ell va començar a fer la formació d'integració psicocorporal i és quan em vaig interessar en fer aquesta formació perquè coneixíem llavors el treball molt més directament amb el treball que jo estava fent amb mi i en aquella època també era un moment que era als anys 90 que no hi havia tantes escoles de formació terapèutica corporals i jo penso que el Marc Costa va fer aquesta formació que era molt consistent en teoria i metodologia i a mi em va interessar i és com vaig començar a fer-la. Que era molt vanguardista en la seva època. En aquella època a Barcelona no es feia tantes teràpies d'aquest tipus. I era una escola d'autor, a més. I era una escola d'autor, exactament. O sigui, ell va sigut el creador de la seva pròpia formació. No? Quines característiques té aquesta forma de teràpia d'integració psicocorporal? Aquesta és dintre de l'àrea de les psicoteràpies, dintre d'aquesta àrea hi ha moltes formes diferents de treballar, com pot ser el conductisme, com pot ser la psicoanàlisi, la teràpia familiar, però aquesta concretament afegeix una cosa que és molt important dintre del camp de la intervenció del psicoterapeuta, que és el cos. Llavors, això és el que em va interessar, el poder treballar-ho jo a mi mateixa, no? I llavors vaig veure que aquesta teràpia el que té en compte, per exemple, té en compte els nivells d'incentiu emocional, es treballa a nivell esquelètic muscular, es treballa a nivell fisiològic vegetatiu i es treballa a nivell mental cognitiu, amb la qual no es treballa d'una manera, d'una unitat funcional de la persona en tots els aspectes que comporta. Llavors això té una diversitat àmplia de la persona, no? Llavors nosaltres des d'aquesta vertent considerem que des que som engendrats, des de la nostra gestació, comencem a sentir i en funció de com sentim ens van passant coses, no? En el moment que l'espermatozoide i l'òvul es troben, hi ha una fecundació i amb aquesta fecundació es té que haver una implantació amb l'úter. És la primera relació que nosaltres tenim. I d'aquesta implantació després té que sortir una adaptació al mitjà, no? I això és el que hem pogut fer tots per poder estar avui aquí, no? Estar vius, no? Llavors, a partir d'això, les cèl·lules es van reproduint i llavors surt el nostre programa genètic, que això fa que es comencin a consistir els nostres sistemes, el sistema esquelètic muscular, el sistema circulatori, el sistema digestiu, i es anem construint. Durant tot aquest període d'aquesta gestació, en funció de com estem amb aquesta gestació, es anirem sentint d'una manera o una altra. Tot això es queda registrat amb el nostre cos. Les cèl·lules a nivell cel·lular queda registrat i es queda amb el cos. Llavors estàs parlant d'això que jo he escoltat, que som 100% ambient i 100% genètica. També, clar. De les vivències que nosaltres hem anat construint al llarg de la nostra vida i la nostra gestació. Després ve el naixement. El naixement és una altra part molt important, depèn com neix també i com ens rebin, també tenim una manera d'estar, no? Perquè sortim al món amb una manera molt precària. Som els mamífers que necessitem més acompanyament en la nostra vida. I llavors tenim un estat de supervivència. Necessitem contacte, necessitem nutrició, necessitem contenció, necessitem una quantitat de coses que puguin estar amb nosaltres. Després d'aquest estat de supervivència passem a un estat de nutrició, i amb aquesta nutrició, que està molt acompanyat amb la supervivència, també de com es donin aquesta nutrició, tant si ens donen pit com si ens donen biberon, no solament és l'alimentació que ens donen, sinó que ens la donen, no? Amb tot això està el contacte, està el cuidado. Després d'aquesta fase passem a una altra, que és la d'autonomia. I aquesta autonomia, com els nens també es poden allunyar, s'acosten, a vegades quan se retiren de la mare van mirant a darrere a veure si encara està. Depèn de com visca aquesta autonomia, es viuen més d'una manera o d'una altra.
I després d'aquesta fase passem a una altra, que és la de conquista i sexualitat. És quan el nen comença a sentir-se els seus òrgans genitals i depèn de com aquest període també el passis, després estaràs a la vida d'una manera o d'una altra. Això què vol dir? Que tot això quedarà registrat, les primeres etapes de la nostra vida són molt importants de quan nosaltres les vivim, perquè aquí quedarà registrat tota una sèrie de situacions, de necessitats que han sigut cobertes d'una manera o d'una altra. Quan dius aquestes etapes, a quina edat t'estàs referint? Em refereixo a l'etapa que he dit, l'etapa de supervivència, l'etapa de nutrició, l'etapa d'autonomia... Sí, però vull dir, quines edats? O sigui, aquests de supervivència anys que et marquen... Sí, són dels 6 als 6 anys, no? Del 0 Del 0 als 6 anys, no? Són les etapes evolutives que hi ha en aquest període. I una vegada, ja et dic, quan sortim i estem al món, depèn com ens rebin i com estem, tot això farà que estiguem d'una manera o d'una altra, perquè els nens rebem tota aquesta informació i ens adaptem molt a que els altres el que necessiten, no? I per poder estar i perquè ens acceptin, perquè ens estimin, per poder estar. Tot això farà que el cos registri aquestes coses i que bloquegem molts moments de no poder treure l'enfado, la ràbia, la tristesa, perquè sabem que no està permès, no? Per exemple, en la meva època, els nens no podien plorar, es deia molt, no? Els nens no ploren, tenen que ser valents, tenen que ser forts, no? I les nenes tenen que ser molt bones i tenen que ser molt obedientes. Llavors, imagina't tu en quins paràmetres es creixia, no? I clar, en un moment determinat tot això ha sigut molt operatiu, perquè ha sigut el millor que ens ha passat per poder estar a la vida, no? Però després, quan ja ets adult, et dones compte que aquesta forma de funcionar no és operativa. I llavors és quan tindrien que treballar aquestes coses per poder adaptar-se d'una altra manera a la vida i estar més bé, no? El 1993 es va fer un congrés internacional a Barcelona, organitzat per l'Escola d'Integració Psicocorporal. Per què va ser tan important per tu aquesta trobada? Perquè en aquell moment va ser quan l'Escola d'Integració Psicocorporal va fer aquest primer congrés, que eren congressos que es feien cada 3 anys, i aquest es va fer a Barcelona, amb el qual moltes terapeutes de l'època que estaven a l'escola, igual que molts pacients, van participar en aquesta organització. I va ser molt important perquè van vindre persones d'arreu internacional i va estar molt bé. I llavors això em va permetre conèixer moltes terapeutes importants que em va permetre després tindre la curiositat i l'interès de després anar cada 3 anys a diferents països a veure i a participar algunes vegades en aquests congressos, no? Imagino que et va donar molta apertura de formes vàries de treballar, no? Intervencions de molta diferència, no? En l'abordatge, vull dir, i molta riquesa. Molta riquesa. D'aprenentatge i de diferència, i clar, era com si anessis a un festival de música i trobessis els millors músics, no? Llavors anàvem a un congrés i trobaves amb tots els terapeutes o formadors d'escoles diferents, no? I llavors era molt ric. Era molt ric. I de cada persona podies veure una forma diferent de treballar i que t'interessava, no? Quines figures sents que t'han marcat més en el teu recorregut professional, no? D'aquestes persones que vas anar coneixent? Jo, la persona que a mi m'ha influenciat més en el meu treball ha sigut el Marc Costa, perquè ha sigut la persona que ha sigut el meu terapeuta, ha sigut el meu formador i ha sigut el meu mestre. I com a model referencial ha sigut ell. Què tenia de característic per tu que fos tan admirable? A mi les característiques que a mi el Marc sempre m'he sentit amb ell ha sigut el cuidado, ha sigut una persona molt acuriosa i molt respectuosa amb les persones, no? I sobretot amb el procés terapèutic. I llavors el treball també, com treballa, les seves defenses, com treballa la defensa, vull dir, el cuidado que ha tingut també per fer aquest tipus de treball, ha sigut totes aquestes coses que m'ha fet tindre com un punt de referència.
a pesar de que jo he anat a molts congressos, he anat a molts puestos i vist, però jo com a models, jo sempre, si treballo com treballo i he treballat com treballo, penso que sempre he sigut amb la guia d'aquesta persona que m'ha sigut com referent important i que vaig començar a treballar des que vaig començar la formació a l'escola i vaig continuar fins que s'ha retirat, no? Penso que ha sigut un gran teòric i un gran professional i ha ajudat i ha format a moltes persones que avui en dia estan treballant i treballen bé. Estic contenta del meu recorregut d'haver escollit aquesta professió i aquesta formació. Per què aquesta en concret, no? Et dona aquesta satisfacció personal? Bueno, perquè és la primera que jo vaig treballar amb mi i això m'ha donat la confiança de poder confiar que és un treball que funciona, perquè he vist la meva evolució personal de com jo estava, com he anat estant, i m'ha donat la confiança de poder treballar després amb aquesta línia. O sigui, la trobes especialment transformadora? Per mi sí. I després amb el treball que he fet ho he comprovat, ja no solament amb mi, sinó amb les persones que jo he anat fent. No? Això anava a preguntar-te, perquè tens molta experiència. Quants anys fa que treballes? Bueno, des que va començar la formació i la vaig acabar, que era als anys 90, fins ara, que sempre he treballat Aviam, fem números? 30 i pico d'anys, deixem amb el llarg. 30 i pico d'anys, eh? Sí, però bueno, i també m'ha agradat treballar perquè he treballat amb diferents trastorns o patologies i diferents situacions i sento que en cada una d'elles s'ha pogut tirar endavant i hi ha hagut canvis i transformacions importants. Llavors, entrem una miqueta en el treball que fas a la teva consulta. Parla'ns una miqueta, no? Per exemple, què són les defenses del caràcter, no? Que per persones que estan escoltant que no han anat mai a teràpia? Bueno, les defenses serien els mecanismes que nosaltres construïm, que ja comencem a construir-les d'una manera molt primària, ja d'una manera instintiva, emocional o esquelètic muscular, que són les primeres intel·ligències que nosaltres tenim i són les primeres, no? Després, a la mida que anem evolucionant, anem construint uns mecanismes més elaborats perquè anem evolucionant també amb les nostres intel·ligències, no? Com la simbòlica, la formal o la concreta, no? I aquests mecanismes ens serveixen perquè ens han fet poder adaptar al món que nosaltres estàvem. Són els mecanismes que construïm per poder adaptar-nos, no? al nostre mitjà, igual que en un moment determinat van ser molt important adaptant-se al nostre mitjà de la nostra gestació, després és molt important poder adaptar-se amb el nostre món, no? Amb la relació amb els pares, que és la primera relació que nosaltres construïm, i en funció d'això fa que estiguem d'una manera o d'una altra, no? I això són les defenses, no? Que construïm. Llavors, què vols dir quan comentes que cal tenir respecte a les defenses construïdes? Perquè si tenim respecte a les defenses construïdes, llavors potser no les desmuntarem mai, no? Jo penso que és molt important precisament aquest treball de respectar les defenses, perquè clar, nosaltres en un moment determinat les vam construir per poder estar. Llavors, si tu tens una vida construïda d'aquesta manera, de desconstruir-la crec que anar molt en compte, no? Perquè abans de poder desfer una cosa tens que assegurar-te de com ho fas i per poder tindre uns recursos. Si ho fas massa aviat i ho fas d'una manera que no és la que correspon, la persona encara no té suficient base per poder sostindre i mantindre una altra forma. Llavors jo penso que per això es té que respectar que la persona vagi a poc anar agafant confiança en si mateixa per poder desfer el que ja no serveix, no? És com tirar-te a la piscina però tindrà una mica de... De tota manera, la decisió de desmuntar la defensa és de la persona. Vull dir que, encara que el terapeuta pugui estar... El treball sempre és el respecte de la persona, però la persona per això té que ser ella la que vagi desfent a poc aquesta defensa. Val. Però que tu també ho tens que anar acompanyant. El treball d'acompanyar és molt important
per precipitar o no una situació. Val. Però això ens ho pots explicar més? Què vols dir? Quan dius acompanyar, a què et refereixes? Què acompanyes? Bueno, amb el procés de la persona. Amb el procés de la persona acompanyo a que la persona es vagi donant compte i vagi sent conscient de les coses que li van passant. No? Val, o sigui, quan parles de procés, perquè clar, estem parlant d'una manera molt tècnica, no? O sigui, quan parles de procés, què vols dir? Bueno, acompanyar la persona que vagi veient quins són els seus conflictes i es vagi poguent enfrontar amb ells, no? Per exemple, doncs, jo et dic, quan vaig començar, que jo tenia la dificultat de poder parlar amb el meu pare, no es podia trencar aquella defensa tan ràpidament perquè jo no estava preparada per poder parlar del tema. Llavors vaig tindre que passar un temps i jo parlava d'unes altres coses per poder arribar a aquest tema. Això és cuidar l'espai, cuidar el procés, cuidar la persona. I quan tu ja estàs una mica més, tens que tindre una relació, tens que agafar confiança, cuidar tot l'entorn perquè aquesta persona es pugui obrir i pugui parlar dels temes que li preocupen, els temes que li afecten, no? Per exemple, una persona que ha patit un abús, per exemple, doncs ja li costa molt de poder parlar d'aquest tema, no? Llavors, doncs, bueno, jo, per exemple, un cas d'aquests va ser així, que va dir, bueno, jo tinc que vindre, m'han dit que tinc que vindre a fer teràpia, però és que jo no vull parlar d'aquest tema. Si no puc parlar d'aquest tema, no puc vindre. Perquè ella ja em donava la pregunta i la resposta. I vaig dir, bueno, potser no pots parlar d'aquest tema, però podràs parlar d'uns altres, no? I a partir d'això va dir, no, jo d'uns altres sí. Doncs, bueno, a partir d'anar parlant, d'anar agafant una relació, anar agafant una confiança, aquesta persona s'obre i pot anar parlant del tema que realment li porta a poder treballar, no? Precisament parles d'espai, temps, confiança i comentes que això, no? Que són factors necessaris perquè els pacients arribin a vincular-se amb el terapeuta. Llavors, què significa això, no? Quan parles de vincular-te? Bueno, jo, quan dic d'espai, temps i confiança, em refereixo a l'espai, és a l'espai propi que un té en un espai, que sigui un espai contingut, que sigui un espai cuidadors, que sigui un espai que es pugui sentir acollit, que se senti que no està aquí juzgat ni s'està censurat, i que hi hagi una escolta, que se li tingui en compte. Són aquestes coses que et faran sentir-te bé en un lloc, no? I després necessites un temps perquè això passi. O sigui, aquestes coses no pot ser una cosa ràpida, sinó que necessites un temps perquè aquesta persona tampoc et coneixen a tu. Llavors tens que tindre aquest temps perquè la persona et vagi coneixent i vagi agafant confiança i vagi podent obrir-se amb diferents situacions que li hagin passat o que li hagin passat, no? Clar, llavors això és el que permet el vincle positiu, en aquest cas, no? Perquè els vincles es poden fer positius o negatius, no? I estem... Bueno, el que intentem amb aquest tipus de teràpies és que la persona es pugui vincular i es pugui canviar els registres que té d'una manera més positives, no? Que aprengui a comunicar-se d'una altra manera, que aprengui a poder sentir-se d'una altra manera i poder acostar-se, perquè clar, a vegades quan diem que treballem amb el cos, a vegades no és tan fàcil poder treballar amb el cos, perquè hi ha persones que tenen moltes resistències. I llavors això es té que respectar, no? Abans de poder treballar amb el cos d'una persona o a vegades, inclús també a molts nivells, no solament amb el cos, sinó també amb la paraula, no? De poder parlar dels temes o de poder parlar del que és necessari. Isabel, i quins són els temes, no? Quins són els temes estrella que et trobes a consultar? Home, no hi ha temes estrella, que cada persona ve en diferents moments, no? Però bueno, hi ha hagut moments, jo com he tingut molts anys d'espai, doncs he tingut diferents possibilitats de treballar en diferents coses i bueno, hi ha hagut moments, bueno, és que sempre hi ha temes, l'anorèxia i la bulímia ha sigut un tema molt recurrent i molt important, no? També els abusos també i el maltracte també ha sigut important i les coses de somatitzacions també són temes importants, no? Com a vegades si no expressem les nostres emocions, com això pots arribar a la somatització dels temes, no? I a partir del treball et dones compte com aquells mals que tu planteges i tens, com poden anar desapareixents, no? L'ansietat o coses que cada persona també li ataca la part més fràgil del seu cos, no? Com pot ser l'aparat digestiu o
diferents aspectes. Clar, jo el que em vaig trobant a la meva consulta és que hi ha temes recurrents, a banda dels traumes o els nivells de patologia del pacient, doncs el tema amb les relacions de parella, relacions amb la família, la dificultat a vegades amb l'autonomia, no?, per sortir al món i aconseguir una feina, o realment trobar el que la persona sent que vol fer a la seva vida, no?, que trobo que és un tema bastant recurrent, no?, la desorientació, la confusió, el sentiment d'estar perdut, no? Això és una cosa com molt recurrent, i també, quan he dit tema estrella, em refereixo als temes recurrents, no?, el que veig més sovint, no?, aquestes tendències depressives en aquesta societat, doncs això, no?, que està més pel fer que pel ser, no? Llavors, em referia a aquestes temàtiques, no? Bueno, és que, clar, passa que si tu tens una autoestima baixa, doncs, això fa que tinguis tota una sèrie de coses, no?, que et passin una sèrie de coses, no? I quan tu parles, a vegades, quan dius el tema de parelles, a vegades com cada un venim amb les nostres situacions o necessitats que no estan cobertes, a vegades posem molt a la parella el que ens agradaria que ens cobrís el que no ens han cobert, la nostra pròpia història, no? I això, clar, penso que és una cosa que la tenim que resoldre nosaltres mateixos, no? En el sentit de que tenim que fer-se responsables del que ens passa i no posar-li a l'altre que ens solucioni el que nosaltres no tenim solucionats. Aquestes coses en la relació de parella també passa molt, no? I és un dels temes també de treball molt important. El tema d'assumir la responsabilitat del nostre malestar. Exacte. I el poder comunicar-nos d'una manera més directa i més clara, perquè a vegades no diem i no compulsem les coses, ens imaginem el que l'altre tindria que fer, el que l'altre pensa, i no l'hem compulsat de dir-li, bueno, això és així o no. Hi ha molta soledat en aquest lloc, no?, de no comunicar. Bueno, jo penso que més que soledat el que hi ha és molta por. La por de poder expressar-te, la por de poder dir, perquè si tu dius no t'estimaran o no t'acceptaran, o hi haurà problemes, comuniquem, parlem molt però ens comuniquem poc, amb la profunditat que realment tindria que ser, però jo penso que és per la por que hi ha a comunicar-se. Perquè si hem tingut una educació molt severa, doncs ens hem après a no comunicar-nos tant, perquè si no poden haver conseqüències, i després quan som adults continuem fent de la mateixa manera, i això ja no és l'operatiu. Per això deia que és important el poder traspassar tot això per poder comunicar-te i el poder ser capaç de poder dir les coses, no? I comentes, per tant, la importància d'expressar les emocions. Clar, perquè si aquestes emocions no són expressades, doncs llavors fan que es quedin bloquejades en alguna part del teu cos, no? Llavors, per exemple, per mi no hi ha emocions ni bones ni dolentes, en el sentit de que totes les emocions es tindrien que expressar. Perquè, per exemple, poden vindre, per exemple, a consulta persones que tenen molta ràbia i et dones compte que darrere de tota aquella ràbia hi ha molta tristesa. El que passa que aquella persona ha tingut que mostrar això per no mostrar la seva feblesa. El que deia que els nens no podien plorar, no? Llavors acostumen a estar molt tancats, però perquè la ràbia no l'ha pogut expressar, no? O al revés, el plor, vull dir, no? Que no podien plorar i llavors no poden plorar. I al revés, vull dir, darrere de molta tristesa també pot haver molta ràbia. Llavors penso que per mi, ja et dic, no hi ha emocions ni bones ni dolentes, sinó són emocions que es tenen que veure que hi ha darrere de totes elles, no? I en la mesura que tu aquestes emocions les vas poder processar, pots estar amb elles d'una altra manera, perquè contactar amb la ràbia a vegades és molt important per poder sentir la teva força també, i la ràbia ben canalitzada et pot donar a que tu després pugues estar més capaç de poder estar segur, de poder buscar una feina, de poder dir les coses i deixar d'estar d'una altra manera, no? O la depressió també, que dius estats depressius, darrere de molts estats depressius també està perquè tampoc s'han pogut expressar. I llavors la sortida que ha sigut la tristesa, la melancolia o el no poder comunicar-se amb l'altre com necessitaria. Clar,
parlant de la por, com comentaves, veig que en general hi ha molta por al dolor i que va relacionat amb les emocions també, perquè clar, quan per fi sentim, apareix un dolor d'haver estat frenant doncs, la necessitat que hi ha soterrada en tot aquest garbuix, no? I llavors veig que tenim una societat que té pànic al dolor, no? Que fuig de sentir el dolor. Però jo crec que és necessari sentir a vegades el dolor, perquè el dolor et para també, i el dolor també, per això et dic que totes les coses són importants de poder deixar de sentir, perquè a partir del dolor també saps el que et va bé i el que et va malament, i pots apartar-te d'algú que et fa mal. Que si tu no saps, estàs mantenint en situacions que no són bones per tu, no? Igual que la por és dolenta en un sentit, però també pot ser bona en un sentit perquè també et fa parar davant de situacions que poden ser perilloses, no? O sigui que deixar-te sentir les coses, per això deia que jo el sentir li dona molta importància perquè et fa estar amb tu, i si estiguéssim més sentint potser prendríem decisions més bones per nosaltres i podríem estar millor. No? És que això és fonamental, això que estàs comentant, perquè, esclar, si, per exemple, no? Estic posant la mà a un lloc que m'estic cremant i sento el dolor, el natural és apartar la mà immediatament. En canvi, no? En les relacions, moltes vegades, estem vivint exactament igual que qui té la mà posada al foc, estem passant un dolor terrible i continuem en allà posant la mà i cremant-nos. Però esperant que l'altre canvi o que l'altre faci, no? Quan això també tindríem que veure què fem nosaltres, no? Davant d'una situació que no ens va bé, també podem posar un límit, que jo penso que els límits també és molt important de poder posar-los, no? I poder sentir-los, no? Llavors aquesta dificultat per sentir el dolor i bellugar-nos en conseqüència, o la falta de límits quan necessito posar-los, si tot això... Bueno, ve donat també per la falta de l'educació que hem tingut, no? De tindre que aguantar, no passa res, no et preocupis. A vegades els nens que es posen a plorar, no ploris que no ha sigut res, no? Això no té importància, vull dir, decidim pels altres el que nosaltres teníem que decidir, si ens fa mal, si no volem, i des d'aquí entrem en una confusió que al final no sabem qui som. Quan tu deies, bueno, és que no sabem què som perquè estem acostumats a que els altres diguin el que nosaltres sentim, el que nosaltres ens passa, no? Per això és molt important que els nens es puguin expressar i puguin dir la seva, no? I treballes, Isabel, des de la no interpretació i la no violència psicosomàtica. Ens ho expliques, això? Bueno, doncs això que deia del treball, no? Quan estem fent un treball, doncs no interpretar l'altre, no? Perquè el que jo puc interpretar de l'altre no és el que l'altre vol dir o el que l'altre li està passant, sinó és la meva percepció. Llavors, des d'aquí és el que dic, que quan nosaltres acompanyem una persona, l'acompanyem per trobar-li el seu sentit a les seves coses, no? No diem el que té que fer, ni com ho té que fer, sinó que si tu li dones el temps, l'espai i la confiança, la persona troba la seva pròpia resposta, que pot ser molt diferent a la nostra, però és que, clar, és que som diferents, no? I s'ha de respectar, no? I quan dic no violència psicosomàtica, doncs és el mateix, no? De no tindre una violència, diguéssim, de respecte amb l'altra persona, tant a nivell corporal com a nivell verbal, no? De no anar més enllà del que l'altra persona pugui escoltar o pugui estar corporalment, no? I aquesta és una de les característiques que em preguntaves abans també de l'escola, de la integració sociocorporal, que és una de les bases del respecte a la persona. Quina mirada tens de les persones després de tot el que has vist, que és molt, amb 30 i pico d'anys? Bueno, jo després de tot aquest recorregut, el que jo els diria a les persones és que tenim moltes més capacitats de les que pensem i de les que sentim. El que passa que no ens les permetem, no? Llavors, és com poder fer alguna cosa amb aquestes capacitats, és poder treballar-les, perquè aquestes capacitats les vam nosaltres mateixos, amb aquests mecanismes que et deia, les vam negar per les pors, no? I si tornem a recuperar aquestes capacitats, puguem fer coses que són increïbles i amb el transcurs de
amb el procés aquest dic de treball, es poden recuperar capacitats que no ens podem imaginar, no? I que les coses poden canviar, i les coses canvien, no? Aquestes coses que tu deies, per exemple, d'una persona que no pot trobar feina o que no troba, per les seves pròpies limitacions, perquè no se sent capaç o perquè no, o per les seves pors i per tota una sèrie de coses que poden passar. I en el moment que aquestes capacitats les tornes a recuperar la teva força, la teva sensibilitat. Tot això fa que després puguis estar a la vida d'una altra manera, no? I amb aquest treball terapèutic el que intentem és això, no? Recuperar doncs, els nostres impuls, el nostre impuls, i a través de l'impuls contactem la nostra sensibilitat i la nostra força, i després amb aquestes capacitats retrobem la nostra creativitat també, no? I la capacitat de fer coses que a vegades no ens creguéssim que les podríem haver fet, no? I les fem. Ens pots posar... Això et dic l'experiència pròpia i del treball, no? Ens pots posar algun cas així clínic que hagis tingut extraordinari o que recordis doncs aquest procés de transformació, no? de trobar a la persona aquestes capacitats soterrades en les defenses? Tens algun cas així que diguis tinc ganes de compartir? És que podrien ser molts i tots, perquè tots que tenen unes dificultats i que han tingut unes dificultats, després, en el moment que ha hagut aquest treball, han sigut capaços de fer coses que potser no eren capaços, no? Per exemple, doncs clar, si un té una fòbia, per exemple, de no poder sortir al carrer, per exemple, o no poder travessar un carrer per les pors que poden passar, perquè l'estan mirant, coses d'aquestes, i després veus que aquesta persona després surt a viatjar, agafa una feina, treballa... Genial, no? I penso que això són les capacitats que s'ha pogut trobar amb si mateix, no? Isabel, se m'acut si ens vols compartir un d'aquests canvis transformadors que hagis viscut dins la teràpia d'integració psicocorporal? Pues, no sé, ara se m'acut que expliqui unes vivències meves, per exemple, no? Pues la primera vivència que jo vaig viure va ser la primera vegada que jo vaig començar a fer la meva teràpia, i clar, jo amb el meu imaginari pensava anar a un psicòleg que tingués una taula, que tingués una cadira i bueno, una cosa, el que jo em pensava, no? Normal, amb un divan, que també pensava que hi havia els divans, com era tot més psicoanalític, jo no sabia on anava, jo anava al psicòleg. I la meva sorpresa va ser aparèixer allà i aquest senyor, el Marc Costa, em diu, passa, i treu-te les sabates, i ell se senta amb un coixí, coixins, i hi havia coixins per allà, i diu, agafa els coixins que tu vulguis i assenta't. I clar, per mi això va ser un enquadre totalment diferent, no? Perquè jo venia d'un lloc molt més clàssic, no? D'una cosa que no me l'esperava així, no? I al veure que la seva atenció, que no m'interpretava, que no em deia, no em juzgava, que no em deia res, per mi va ser una gran experiència, i vaig pensar que realment algun dia jo volia treballar d'alguna manera, voldria treballar d'aquella manera, no? Però bueno, jo anava amb totes les meves pors, les meves inseguretats, i aquí vaig començar a poder començar a sentir-me, perquè jo també venia d'un món també molt desconnectat del meu propi cos. I a partir d'això, aquest treball també em va donar a poder retrobar-me amb mi i amb el cos. Per això ara li dona tanta importància al treball corporal i al sentir-se, no? I a partir d'això també veure, quan jo dic transformador, quan jo vaig començar, que tenia 20 i escaig d'anys, mai m'hagués imaginat que jo podia ser professional dins del món de la psicologia, que pogués treballar i que pogués treballar dintre d'aquest camp, i amb l'experiència que després he tingut i que el poder ajudar tanta gent com he fet, no? Però sento que, igual que em van donar la mà, és important poder donar la mà també a les persones que tu vas treballant, no? I el treballar amb el Marc a mi em va ajudar moltíssim, perquè a l'estar a l'escola em va permetre estar també col·laborat amb les moltes formacions que han hagut, després també treballar en grups i treballar també en diferents tallers, no? Els tallers de Sanois, que eren els tallers de Somis, que eren treballs molt, molt interessants, i els treballs de grups també eren uns treballs també magnífics d'entrega,
bueno, que molt enriquidors, no? Penso que això t'enriqueix molt com a persona, la possibilitat de conèixer moltes coses i moltes persones amb aquest treball que tenim, que si no les treballessis no t'haguessin donat l'oportunitat de conèixer, no? I això et fa, pues, bueno, créixer com a persona. I a mi penso que m'ha fet créixer. I com és aquest abordatge corporal? Com treballes el cos? Bueno, tot depèn de la persona, no? Perquè ja et deia abans que a vegades no es pot fer un abordatge corporal d'una manera directa, no? Sinó que a vegades tens que haver tot un procés que s'ha d'anar fent a poc, no? A la mida que la persona ho necessita i la persona vol. Hi ha persones que, per exemple, poden vindre ja amb un problema molt més físic i llavors hi ha un abordatge més directe, més fàcil de poder anar al cos, no? Però hi ha persones que el tenen molt més reservat. Llavors tens que anar primer prendre consciència del seu cos, no? Que prenguin consciència del cos perquè està molt desconnectat també, no? I com aquesta experiència jo l'he conegut a mi mateixa, també la puc entendre molt més fàcil també amb els altres, no? Perquè a vegades preguntes com estàs i dius com està el teu, com et sents el cos? Ah, bé, i és que realment no el sents, no? Llavors, clar, tens que anar a poc per anar prenent consciència del cos, prenent consciència corporal, que vagin veient d'on estan els seus bloquejos, com està la seva respiració, perquè a vegades no respirem bé, i no respirem bé per no sentir, perquè al moment que obrim la respiració comencem a sentir més coses, i a partir d'això es desbloquegen situacions que et porten a sentir molta dolor, que com deies tu abans, o sentir molta ràbia, o sentir molta tristesa. Llavors és poder acompanyar aquests processos en el moment que tens aquestes obertures del cos, no? Clar, així dit, no? Obres i llavors sents el dolor, doncs no convida gaire. Llavors com és, no? Quina és la diferència, no?, entre sentir dolor per sentir dolor o sentir dolor en un procés és que a vegades el dolor també és alliberador, perquè una vegada s'ha expressat el dolor, ha sigut un dolor que l'has pogut compartir, t'has sentit acompanyat, això també et fa baixar el nivell d'ansietat o el nivell de pressió que tu tens darrere. Quan tu estàs aguantant alguna cosa, també hi ha molta pressió al cos, no? I el fet de tu poder alliberar-te d'aquesta tristesa o d'aquest dolor, després et fa sentir-te molt més bé i molt més obert a nivell, perquè totes aquestes tensions també fan tancar les escàpules, el pit, vull dir, el teu estar, els apujaments a terra, canvia molt, no? I has triat uns llibres que ens recomanes perquè no te n'has pogut tastar, no? Era com que dius, uau, me'n venen tants que, mira, com a mínim anem a parlar de 3 llibres que em semblen importants dintre del tema que hem triat avui, no?, que és psicologia i cos. Sí. És que al principi, quan tu em vas dir que digués un llibre, no sé per què em va vindre un que havia llegit quan jo era molt jove, no?, que vaig començar a interessar-me per la psicologia i tot això, i va ser un llibre que era Mi madre y yo misma, no?, de la Nancy Friday. Llavors aquest llibre em va despertar moltes coses, molta curiositat. Llavors aquesta noia era una periodista americana i llavors va fer una autobiografia d'ella mateixa i això la va fer anar a parlar amb els terapeutes per poder conèixer la teràpia, i que era una teràpia, i per poder també ella conèixer ella, no? Llavors, aquesta dona parla de la relació que té de la mare-filla, no? Que a vegades no voldríem semblar-nos a les nostres mares i ens assemblem més del que nosaltres ens imaginem, no? Perquè la primera figura que nosaltres tenim, com deia abans, la primera implantació és amb la mare i la primera relació que tenim i és la primera contacte que tenim, no? I a vegades el contacte el tenim i el donem com també nosaltres l'hem rebut, no? I a vegades voldríem fer les coses diferents i veiem que no són. I a la mida que ens fem més grans ens donem compte que tenim moltes més coses de les que nosaltres pensem, no? I aquest llibre em va fer despertar molta curiositat, no? També com la mare depèn com té la seva sexualitat, com la pot transmetre també als seus fills, no? I com també relaciona amb les filles, no? I va ser un llibre molt
molt enriquidor i al mateix temps que em va despertar molta curiositat per anar interessant-me en molts més temes. No? I Aquest llibre de la Nancy Friday, hem dit. Sí. Llavors, després has triat El cuerpo tiene sus razones. Sí, aquest llibre també... De la Teresa Bergerac. Sí, perquè bueno, jo també aquest sí que l'he triat també més perquè aquest parla del cos, no? I és com també de la Teresa Bergerac, i aquesta dona ja és una persona que va treballar molt amb el cos i és una manera com anar començant a sentir-lo, no? D'una manera molt delicada, d'una manera molt curosa, vas començant a sentir la teva consciència corporal, no? Poder sentir parts del teu cos que a vegades no les hem pogut sentir ni estar. I llavors he pensat que com tu em vas dir quin llibre diries, des de la perspectiva del cos em va sortir aquesta perquè va ser també un dels primers que jo vaig començar a poder investigar i a sentir, no? Perquè en aquella època hi havia una escola d'expressió a Barcelona que venia molta gent a treballar amb el cos i bueno, jo havia anat amb aquestes jornades de portes obertes i bueno, treballava moltes coses d'aquesta del cos. Per exemple, havia estat la Patricia Stokoe, que era una ballarina que va ser la que va començar a treballar amb l'expressió corporal i dansa. I llavors són personatges que et marquen amb el sentit de la seva forma de presentar els treballs, no? I per això m'han recordat de la Teresa Bergerac quan vas dir-me això i per això et deia el cuerpo tiene sus razones, no? Per entendre què, no? O sigui, el cuerpo tiene sus razones... Per entendre el cos. El llenguatge del cos i prendre consciència de les teves parts del cos, no? I com es relacionen unes amb les altres, no? Perquè a vegades no tenim aquest concepte de consciència corporal, de sentir el peu, de sentir les mans, de sentir els braços, de sentir com habitem el nostre propi cos, no? I tant. I com respirem, que es fa estar d'una manera o estar d'una altra. No? I també has triat El cuerpo nunca miente, de l'Alice Miller. Bueno, aquest és d'un aspecte molt més psicològic, per això he posat un més de físic i un altre més de psicològic. I bueno, l'Alice Miller és una terapeuta molt renom i de molt de treball. Però, bueno, ella planteja són també... durs els llibres de l'Alice Miller, són molt durs. Ara són molt esclaridors també. És com que et porten a sentir, t'agradi o no. Sí. Bueno, aquí es donen compte la negació que a vegades que tenim nosaltres i que el cos ens ho fa veure d'alguna manera o ens fa arribar amb aquestes parts tan negades, no? I aquesta dona ho diu d'una manera molt crua, però al mateix temps molt clara, no? Quan parla de casos molt forts, no? Amb el sentit d'abusos importants o de maltractaments molt forts, i com a vegades tenim que poder traspassar les nostres dificultats de les nostres vivències, de poder reconèixer el dolor i el mal que ens han fet, no? Que a vegades per salvar els nostres progenitors no s'atrevim a fer-ho, no? Ens pots posar un exemple de somatització d'aquest tipus? Perquè el primer que va parlar d'això va ser Freud. Sí, però... Ens pots parlar un exemple potser d'aquest llibre de l'Alice Miller, no? D'algun cas de dir, doncs mira, tenia aquest tipus de sintomatologia i darrere hi havia tota aquesta història, no? Bueno, en casos, per exemple, hi ha casos d'anorèxia, no? D'aquesta negació al menjar, no? I que estan dient que estan negant-se a menjar, però el que estan negant a vegades és perquè hi ha un buit, no? Hi ha un buit que no és de l'alimentació, sinó que és un buit del contacte, de la comunicació. Aquest, precisament, un dels llibres que parla aquest del cuerpo nunca miente, hi ha un cas que explica sobre això, no? De l'anorèxia, no? I com l'anorèxia, darrere de l'anorèxia, del no menjar, hi ha aquesta negació a sentir el dolor i el buit que hi ha de comunicació real, no? I les somatitzacions sempre ens amaguen alguna cosa dels que ens han passat, no? I
bueno, les persones a vegades pot somatitzar amb angoixa o amb angoixa, no? Perquè no dius el que et passa i el que sents, i llavors tens atacs d'angoixa, per exemple, no? O també l'aparell digestiu també poden somatitzar molt amb úlceres d'estómac o perquè t'estàs atragant o aguantant coses que no les acceptes o no les vols, no? I a vegades quan el cos es manifesta val la pena escoltar-lo, no? Perquè darrere d'aquesta somatització pot haver alguna situació important que tu no li dones sentit però que hi ha una raó. Això ens estalviaria milions d'euros en medicació, Sí, però a vegades el més ràpid és anar a la medicació, no? Perquè és més fàcil i no es tenim que enfrontar coses, no? Però que si tu deixes sentir el cos, si tu deixes sentir, veus que els resultats són diferents, no? I ara entrem així a aquest apartat musical que faig últimament i has triat una música, Isabel, que no necessita presentació. Imagine, del John Lennon. Com és que has triat aquest tema? Bueno, doncs em va passar el mateix que em va passar amb els llibres. Quan tu em vas dir que digués una cançó, no sé per què em va vindre aquesta, i després vaig pensar, per què dic aquesta, no? I llavors em vaig donar compte que ho deia perquè, clar, com anàvem a parlar de les persones i de l'humà, vaig sentir que en aquests moments que hi ha tanta convulsió amb el món, de tantes guerres i de tanta lluita, vaig pensar que aquesta era una cançó maca en el sentit d'un món millor, no? Un món en què no hi haguessin tantes guerres, un món en què hi hagués més respecte, un món que no hi haguessin tantes fronteres i tantes diferències, no? I per això vaig escollir aquesta cançó perquè, m'agrada. No? I també soc d'una època dels Beatles que a mi m'encantaven, i aquesta cançó penso que era molt adient per aquest moment de què estem i estem vivint, no? I que ojalà això es pogués traduir en un estat millor. Clar, les guerres comencen a casa, a la llar, no? Amb aquest pare i aquesta mare que tenen un tipus de relació entre ells i que en aquell ambient, no, jo vaig creixent i quedo immers en les històries de poder, en les violències visibles o invisibles, i llavors després normalitzem tota aquesta història. El que és terrorífic, no? El que és terrorífic, sí. I aprenem això, no? A viure sense sentir que allò fa molt de mal i que allò no es pot tolerar. I aquesta és l'última pregunta, Isabel. Digues un moment que et recordis amb el cor obert. Bueno, no sé, el cor obert, penso que hi ha molts moments que estàs amb el cor obert, no? I qualsevol moment en què tu estiguis amb una persona acompanyada, sentir-te bé, sentir-te tranquil·la, pots estar amb el cor obert, no? Llavors podríem parlar de molts moments, no? Jo t'he vist a l'escola perquè quan em vaig formar com a terapeuta d'integració psicocorporal, tu estaves assistint juntament amb en Marc Costa i ens acompanyaves a tots els que estàvem allà estudiant i fent dinàmiques relacionals i jo et recordo això, una persona amb una capacitat d'humanització extraordinària, una capacitat de comprensió, d'escolta incondicional, d'abraçar qualsevol actitud, perquè recordo que hi havia el grup de Límits i Violència, que era un grup molt potent, molt dur a estones, i estàveu allà amb en Marc Costa amb una templança, un amor, una escolta infinita, que era admirable. És que hi havia una gran entrega, no? I era una gran... va ser un viatge extraordinari de poder viure i compartir tots aquells moments de conèixer i veure totes les persones i la importància que té que poguessin expressar tota aquella violència que hi havia i perquè després poder reconduir-la, no? Perquè a vegades, si no es recondueix, allò pot fer mal i pot destruir, no? I el primer que es destrueix és un mateix, no? El que passa que a vegades un no es dona compte
I es pensa que té tanta dolor o tanta desesperació que es pensa que té dret a poder expressar això amb l'altre, i l'altre no té la culpa. A vegades li poses projectes, tota una sèrie de mals a una persona que no li correspon, no? I aquests treballs jo penso que el que ajudaven era a donar-se compte d'aquesta violència i aquest estat per poder després reconduir-lo i poder estar d'una altra manera. I això per mi va ser un treball extraordinari de poder compartir el treball aquest amb l'escola i amb tota la gent que vaig conèixer, que em van enriquir molt, i estic molt contenta d'haver-lo participat en tot allò. I també haver-ho compartit amb el Marc, que em va poder també ensenyar la seva forma d'estar amb els pacients, la seva entrega i el seu amor. El seu amor, que en el fons hi havia amor. Bueno, si hi ha entrega, hi ha amor també, no? Exacte. Doncs, Isabel, això és tot per avui. Ha estat un honor tenir-te al programa amb aquest testimoni d'aquest treball psicocorporal que és extraordinari. I bé, si voleu veure aquesta entrevista i també les anteriors, podeu visitar el meu canal de YouTube, que porta el meu nom, Isabel Moros Garcia, i res més, us desitjo a totes i tots un cor ben obert.